Hola a tothom, en aquest vídeo us presento els accents diacrítics i explico una mica què són i quin valor tenen. Si només us interessa la llista de paraules, aneu al vídeo següent i allà la trobareu. Ja fa un cert temps vaig tractar aquest tema en el vídeo número 22, l'anomenat accentuació 6. Però ara això necessita una certa actualització després que ha sortit la nova ortografia de l'Institut d'Estudis Catalans a finals de l'any 2016. I amb aquesta reforma el que s'ha fet és reduir molt la quantitat de paraules que duen accent diacrític. Recordem en primer lloc què són els accents diacrítics. Doncs no són res més que accents distintius. Ja sabeu que les paraules d'una sola síl·laba, segons les regles d'accentuació, no porten accent. Però algunes d'elles, excepcionalment, sí que en porten per distingir-les d'altres paraules que s'escriuen igual però que tenen significat diferent. Posem algun exemple ben conegut. Les paraules més. Fixem-nos en aquests contextos de frase. El febrer és un mes fred. O bé, el febrer fa molt més fred. Tenim el mes de l'any i el mes quantitatiu. Doncs bé, s'ha decidit que sobre el més quantitatiu s'hi posa accent per distingir-lo de l'altre. I aquí, amb això, veiem de seguida que l'accent diacrític de fet és un element auxiliar, que en realitat no és que sigui del tot imprescindible, perquè les frases s'entenen perfectament sense accents. El context ja ens les deixa clares. En general, cal buscar contextos molt regulats per trobar ambigüitats, i en l'ús habitual de la llengua no es produeixen gairebé mai aquestes ambigüitats. Els accents diacrítics, per tant, ajuden a la lectura ràpida, ens ajuden a la comprensió en la lectura ràpida, però són maquillatge, no són res d'essencial. Quines paraules podríem dir que són candidates a dur accent diacrític? Doncs bé, són aquelles paraules que tenen una sola síl·laba i que vistes escrites i aïllades de context, sobretot, poden significar més d'una cosa. Aquí en teniu uns quants candidats. Deu, seu, riu, vol, sa, set. Intuïu que poden tenir significats diferents? Doncs serien candidates. Veiem-les en context. Deu. El seu sant deu ser el 10 d'abril. Deu ser del verb deure, deu numeral. Seu, ara seu al seu sofà preferit. Seu del verb seure, seu possessiu. Fixeu-vos que aquí es pronuncien diferent. Seu de seure té vocal oberta, seu, i seu té vocal tancada. Riu. Cau al riu i riu de la gràcia que li fa. El substantiu i el verb. Fixeu-vos que hem hagut de buscar aquí un context una mica rebuscat per poder unir les dues paraules a la mateixa frase i tot i així s'entén perfectament. Vol. L'ocell vol aixecar el vol, del verb voler i el substantiu vol. Sa mare sempre cuina sa. Sa, possessiu, sa, adjectiu. Fixeu-vos que sa es pronuncia en vocal neutra, mentre que la a de sa és una vocal tònica ben oberta. Però s'escriuen igual. Fa 7 dies que passo 7. El numeral 7 i substantiu 7. Doncs bé, cap d'aquestes paraules en realitat du accent diacrític, ni l'ha dut mai. El context deixa clar què signifiquen, no hi ha ambigüitats, no cal que cap d'elles dugui accent. Diria que mai ningú ha trobat a faltar accents sobre aquestes paraules, i jo crec que la majoria de gent ni tan sols ha pensat mai que s'haurien de distingir. Diuen que paraules d'aquest tipus, en català, aquestes parelles de paraules que se'n diuen homònimes, n'hi ha entre 400 i 500. Ha de quedar molt clar que la llista de les paraules amb accent diacrític, per tant, és una llista tancada. Només s'han d'accentuar les paraules que estan previstes que duguin accent diacrític, les paraules de la llista, i no pas qualsevol paraula que en tingui
un altre que s'hi pot confondre. Nosaltres no podem decidir. Fins ara, la quantitat de paraules que podien dur diacrític diuen que eren unes 150. Jo no les he vist mai totes, però diuen que eren unes 150. Ara bé, els que podien sortir als llibres com a màxim eren unes 40, 45, i les que normalment sortien als llibres de text eren de 20 a 24. Doncs bé, en la normativa actual són 15. Per tant, aquest canvi de normativa realment a la pràctica ha afectat ben poc el que estàvem acostumats a fer. I això suposant que escrivíem sempre bé les paraules que duien accent diacrític i no ens en descuidàvem cap. Se'n podien haver conservat més de 15? Sí. Se'n podien haver eliminat més? També. Fins i tot s'haurien pogut suprimir tots i no crec que hagués passat res. Però, en fi, en algun lloc cal tallar, i els que d'això en saben, els que sobre això hi pensen i els que tenen autoritat per prendre aquest tipus de decisions, doncs han establert uns criteris, els han aplicat, els han retocat una mica i han decidit finalment aquesta nova llista de 15 paraules. Nosaltres l'acceptem i l'apliquem i avall. Doncs res, al proper vídeo veurem quina és aquesta llista completa actual, no us el perdeu. I mentrestant, si teniu algun dubte, alguna observació per fer, doncs escriviu-me un correu o deixeu un comentari aquí sota. I si us voleu subscriure al canal, doncs premeu el botó de subscripció i YouTube us avisarà quan publiqui els altres vídeos. Adéu-siau i fins a la propera.